Ignacio, ¿no? No, no sé. Sí, sí, pero que también es de localidad, son las dos cosas. Pero claro, el problema es que... A l'aventura tal com l'he fet, bueno, a veure com us va. Potser us hauré d'anar durant pistes i coses d'aquestes, ja m'imagino, eh? Bueno, a veure... Cagar hòsties metralletos enmig, eh? No, que va, que va. Pa què? És igual. Ai, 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 ai. Guanta, mira, aquest. Mare meva. Sí, sí, estic fotent... Estic enviant ja un ingeniero a fotre l'ambre d'espino. I el segon ja construirà la casa, això, ara. Entonces morteren... I l'ambre d'espino on penses posar? Al seu pont. Vale, vale. Jo poso un metallet on aquesta església. I no es veu. No es veu. Aquí. Ha llegat una dotació de morter o de refresco. No sé si es pot destruir el pont. No crec. Espero que sí. No marca energia. Una dotació de MG-42 està lista per a l'acció. Tenemos una dotación de mortero lista para su despliegue. No gira la cámara. No, amb el botó enmig del mouse. No. Amb el botó enmig? Ah, no, amb l'alt, perdona. Ah, sí. Amb l'alt de l'esquerra. Sí, millor tenir-la mirada recta, no potser? No, si no per això, per col·locar... Jo per col·locar-me... Un metralet amb una casa que no sabia si tenia finestres o no, que dic, així. Hòstia, que lluny, no? Que estan? Sí. Hòstia, els tapadores meus? Bueno, sí, sí, els tapadores també els envio cap allà, a veure si aconseguíssim l'un o l'altre. Vaig capturant els punts. Jo pillo les municions, eh? T'has posat l'alambre? No, estoy en ello. Oh. Ah, merda. Merda, merda, merda. Clar, què passa? Si veus que s'han anat a ràdio els enginyers. Mira, tinc uns a darrere. Però si els teus te'ls matessin, o jo què sé, o què pot passar. Jo he volat metralletes a dos cases, però... Tonto, tio, m'he caigut que estava... Ui, ui, ui. Corran, corran, corran. Mi tanque y más de estos, venga. Ya está. Captura el fuel, tú. No tengo re. No tienes que pensar. No, no, tengo los enginyers de davant de tot. Van amb els teus. Ah, guay, pues sí, sí que has pogut arribar. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Pero si tú no lo conseguías. Retira'ls, quan acabis, perquè jo faig una altra línia de l'alambre. Hosti, venen malos. Retira, retira, retira. Quan acabis, retira. Sí, sí, sí. Oh, vehiculillo ja. Sí, sí, ja. Mira, són forteus que comencen a caure. Ula, ula, ula. Ula, pavo. La m'ha matat a Sitjani. Hola, quanta penya. Va, pues mira, així hi ha hagut un negros per capturar. I han cruzado. És que no els podrem parar. Sembla així. Amb què? Hòsties. Hola, la granada. Ja va, si està aquí el vehicle, tio. No, però el vehicle el mataràs en un moment. Sí, sí, metralletos, metralletos. A saco. I el fuel, ¿dónde cojones está? Mira, mira, ja torna la pira, ja torna la pira.
Por fuera la dreta. Ahí. Vale, intentem avançar. Sí, sí, estic molt a fer de dos una miqueta endavant. Una dotació de MG-42 està lista per a l'acció. Ai, que vienen. Sí que es deu poder destruir el pont, eh? Sí, té vida, però... l'energia, sí, però a vegades surt l'energia i està quieta. Ja veurem. Ull, ull, ull. Un monster dels collons, vinga. Toma, toma, poc. No, al pont no li passa res. A tu estàs capturant ja tots els punts? Estic intentant, sí. És que és com que hi ha... Ah, collons, ja no està fuert, tio. Ai, no es veia. Ui, tanque, hòstia, quina sort que tinc l'antitanque ja. Ja tinc que fer... Vigilo humo rojo, el teu metralletos. Jo tinc que fer... a l'edifici i tot. Ah, sí, sí que es trenca el pont. Ui, l'ha assegurat el tanque, tio. Sí, claro. Com collons estàs mirant tu? Por ahí, tio. Espera, hòstia puta. Bien. Ula, humo rojo. Hola, veu un altre tanque. Ha mort. Ula. Sí que es destruís el pont, sí. Pot ser que metalli tota la casa, si vols, me la fico jo. Bueno, aquí. Estàs construint un titan, que és el que... Ara vaig a fer la segona ampliació. Està començant ara, la segona ampliació, i ens podré fer després ja l'edifici dels antitanques. Demà no tenim antitanque. De lujo. Ué, que tengo que estar aquí. Este tengo un metralleto morda fàstic. Està l'antitanque, seu, a mig del pont, mort i no poden passar. Oh, que grande, quina sort. Sí. Ara, a la casa no es poden, no es pot posar res a les cases, tio, les maten. Entre les cases, metralletos. I el teu aquest d'aquí darrere està super al darrere. Però bueno. Ja està... Està mirant, pas que mira al costat. Joder, tio, és que em foten dos hòsties, em rebenten a l'antitank allà, tio. Hola, muerto. Vinga, sus panzer rex. Fica'ls a les cases, si d'això. Les cases m'estan destrossant tot el que poso, no sé jo. Hola, tío.
la poca cultura. Oh, merda, no he pogut arribar a l'antitanque. La puto tanque, me cago en dios, a la mierda me voy, estaba boig, tío. Mira, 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 ho trencat tot, a la bèstia. A tomar por culo, he derretit a tot. Se me tinc un metralleto, ni això me l'ha matat, no tinc res allà dalt, no, no tinc res. Ah, sí, un metralleto. Que els tanques destrossen les cases, doncs. No durarà ni... vamos. Ai, no puc tirar... no puc tirar artilleria pesada, venga, tinc pocs punts de mando d'aquells. I d'on dic que està l'ingeniero? Ah, que estaven allà dalt. Vale, estava capturant allà, estava i tot. Hem de fer un... No tenim res, sí, aquí, sí, hem de parar aquí, ja. Aquí. Sí, sí. Per endavant, impossible. Hòstia, no sé si fer antitanque o fer l'edifici dels tanques, tio. Faig els dos. Nuestros rivales se apoderan de un sector. A la mierda. Jo puc fer búnkers de reparació. Vale. I tu intenta ficar de municions aquí, perquè tenim mogollon de munició. Quan la munició es posa i de munició. Amb els enginyers. Però què vol dir de municions? Demoliciones. Ah, vale. Però jo no sé si tinc, eh. Jo no tinc demoliciones en reparació i ja està. Mines... no tinc demolició. Allò que feien de voler el tal... d'allò. Eliminació d'obstacles i lanzallames. No, no, no tinc. Mare meva, tio. Tot el que hi ha allí. No avancen, no sé per què. Ja, és raro. Tens algú a la casa, tio? No, mira. Si mires aquí... perquè estan els dos antitanques aquests aquí al mig. Ah, li estan disparant una casa. Sí. No. Estan preparats. Igual volen destruir les cases per poder passar en comptes de moure els antitanques. Se'm queda parat, tio. Em fa... així com... no és pels gràfics, eh? Estic aquí veient les explosions i aquí no passa, em passa a vegades. No sé. Si estàs destruint la casa esta, la bèstia.
Es raro. Ah, se han quedado. Joder, se han quedado enganchados. Podemos disponer de cañones antitanque PAC-43. Madre mía, tío. Ya puta, qué rabia, aunque disparadas graphics, tío, ¿qué coño os pasa? Sí, qué raro, tío. Ah, es como si que esta edificio fos nostras, ¿veis que está culo blau? No, he visto una raya groga, se va davant, no sé. La torre es blava y después es abuel es el vermell. Sí, sí, están con bastón. Drog, pero que he hecho una energía groga. Ahora mira, se van cargar. Ya. Yeah. Bueno, pues ahora vendrán. Oh, sí, ya no están aquí. Hostia, están aquí. Bien, para hacer rec. ¿Esos son sandbags? ¿Qué coño es eso? Sacos de arena, sí, sí. Tío, son super bestias. Ya mora bastante rápido, eh. El pont està a punt de morir. És el pont, això que estic veient? Sí. Estic disparant-li al pont, amb el titanque i pa, està bé. Bolitas al samba. No. Artillería pesada preparada. Cañón de vía disparando. Se tiene el rumbo rojo. Sí, se tiene la lanzamisiles, tío, me cago en su puta madre. Ahora se tema aviones. Aviones, no, antiaéreos. Eso. Bueno, ahora que no haya de eso, es porque te doy de aquí. Ay, yo había hecho un búnker aquí. Falta refuerzo, no había hecho. Estos tanques están más en mig. No os puedes poner en fila a la izquierda y un poco a la derecha, por ejemplo, en dos filas. Esto reforza por aquí. Y un búnker de refuerzo. Vale. Oh. Ya estás tranquilo. No se ha retirado. Ah. Parece que ya había el loco aquí, tío. Mira, ya verán los aviones. Ah, la he metido la R. Vale, he aportado los meus aviones y se ha reventado. No sé que tenga los meus anti...
¿Están reparando? No están reparando. ¿Una está haciendo de reparación? Aquí, donde tengas los tanques. Ula. Me va a matar todo. Però els grafis m'està matant, que se'm pari, tio. Bon culo. Ja està el teu... el teu tanque. Estic construint una altra estació de reparació. I una altra. Quatre estacions de reparació. O sigui, en teoria... ara ja podrem anar portant tanques i a la mínima que ens facin alguna cosa ja els rebentarem. Home! Home! Anda, es pot reparar, es pot reforçar ja. Reparo el pont? No. Hola, però hem d'aconseguir creuar i arribar fins a l'altre pont. No veig sentit a fer-ho. Jo crec que hi ha força bèstia aquí, ja, tal com estem. Sense reparar això. No tinc per què reparar-lo. Ja està, aguanta aquí, ja fos i avançar. Però ja em van bèstia. Fer una paradeta si vols a l'altre pont, però una paradeta... per capturar els territoris i poc més, i després ja avançar cap a les bases. Avançar allà davant no hi trobo sentit. I és perquè si no, amb aquests 4 punts ells es fan molt més forts o tant. No, ja està. I aquest el tenim destrossat, doncs perfecte, perquè destrossar l'altre te'n trigarem un huevo. He tirat una bengala, tinc bengales. Mira, no hi ha ningú. Va bé, cala, pa què? Ah, vale, guai. Ula! Retira, retira, retira el vehicle. El tanque. Han caigut. Uf! Ha patat el teu tanque? No. Tira tu moc els tanques perquè no se'ls puguin matar. Ha vingut amb mogollon d'avions, saps? Ja està, tanque. No.
és que els bombazos també teus. Sí, s'està a punt d'acabar la bengala i pues aprofito. Si anem al tanque de baix, no em petis les protecions dels antitanques. Com ha viu la merda? I otro. Repara els teus tanques si vols. Bueno. Ja van, no? Reparen allà. No, no van a dalt. Ah, sí? Hòstia, el de dalt de tot no ho sé. Però els del pont sí, però se'ls estan reparant. Jo que tinc el de tot, no. Oh, mira, sí, podria construir una estació de reparació a dalt, no? Sí, ven fins aquí. Ah, però bueno, els de dalt de tot. Tampoc, no sé, és com el que em faig i ja està. No, però ja si no se s'han de moure, ni els hem de moure. Ja. Aquest ull. Com el KV2, no? Ip, bumba. No, és més que molt bèstia l'explosió que fot. Això ens dona visió? Ah, no, vale. Hòstia, dona d'això. Hòstia, no hi ha ningú. Jo vaig tirant bombes allí, saps? Ben, ben. Enemigo allí a l'esquerda. Tot el món rojo a la casa, tot el rojo que he pogut. Ai. Tengo un salvat. Hola, l'has destrossat la llicencera. La bomba. Sí, sí, s'ha quedat amb una radeta de vida. Hi havia a punt que estava. Sí, sí, és que estava a punt de morir. Ja ves. Tanques, tanques. Me he metat jo tu. Ui, el vídeo s'ha fallat. Dels antitanques, si sí, veus que donen bastanta visió. Té la part de baix la veiem sencera. Vale, m'ha quedat fer un... Uf, així... Verd, recordes, verdes per la pantalla.
Está que está jodiendo la gráfica. Gráfica de bitcoins. Sí, sí. Bombardeo de artillería pesada. Hostia. No tiran bombas, yo estoy en asalto de un mortero. Que duraría un algo. Sí, humos rojos. Mamá, humo no llena. Pero, sí. Ah, pero has sido tú. Ah, sí, aquí también, sí. No, pero es que aquí es como un boom, una explosión. Ah, sí, perquè estic tirant bengales. Ah, coño, està xocant, no, està xocant amb la casa. Ah, veus? Vale, sí, sí. Ah, passeu, passeu, si veus, collons, fills de puta. Que reparem pont o què? Jo crec que sí. Bueno, podríem intentar. Podem... Pots creuar tu, només, saps? Jo em quedo darrere. Vale. Ula, aquí darrere hi ha mogollon de cos. Ah, va, de invisió. Pero me rojo, pero no puedo. Que bèstia, tio, s'ha estampat el tanque. L'avió s'ha estampat a sobre els nostres tanques, tio. Bueno, passa, bueno. Bueno, hi ha tot el foc i també hi ha els enginyers a curar-lo. No, que ràpid repara, no? Fuerte, pues lo han reparado ya, tío. Artillería pesada sobre el enemigo. Ha arribado con el Jari, se comienza a reparar pon, eh. Justamente lo están preparando. Atacan una estructura de vanguardia. Joder. Estàs tan a punt de matar aquests aquí. No, estic reforçant. Oh, i que ara la bengala just abans de poder fer. Jo ja havia passat. A la merda la cara. Hola. Hola, no m'he quedat sense enginyers. Hi ha dos antitanques a l'esquerra, eh? Ja, no tinc visió per tirar el humo rojo. Bona més a la meitat, ja. Però si tiren els morteros de fa una estoneta allà en aquelles zones antitanques. Jo no avançaré, eh? Avançaràs només tu. Ah, ara s'ha tirat el cabullós. Tira el cabullós enrere quan això, eh? Però quan això, espérate. Que ara falta. Depèn del que vegi, tiraré un humo rojo i tiraré enrere corrent. Ell toca... Ah, vale, bona idea. Jo vindré amb tanques lanzallames darrere teu. Això es molen.
Ja queda poc. Aquest vehiculillo, pobret. Idiota. No més a la dreta que V2, perquè està aquí l'antitanque i vinguem els tanques de dalt, si no podem passar. Venga, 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 venga. A cruzar. Retira el tanque, retira aquest tanque. El primer tanque, tira d'enrere ja. Però què passa entre mi i els altres? Joder, veus que em fa això els gràfics, tio, no m'ha sacat el tanque. La puta. Vinga, vinga, a veure si arribem a l'altre pont. Tu tiesos, tu tiesos. Jo em poso en aquesta zona d'aquí dalt. Oh, hòstia. Morrojo el pont. O després del pont. Sí, però no veig després del pont. Lol, els tanques van fallar, hòstia. Ulla, tio, tota la infanteria aquesta que es va movent per aquí. Sí, sí, he fotut un humo rojo aquí, eh. He lanzado un tanquecito para poderlo hacer. Ojo, ojo, que están fotiendo los antitanques a saco. ¿A antitanques? Ay, a antitanques te están fotiendo los tanques. Nah, pero a saco no. Bueno, se ha de aguantar aquí una mica. Ah, subiendo los bomberos. Tot el meu ja puja. El meu també ja vaig a dir... Hòstia, molt ojos a les dos tanques. Ah, vale, són els avions. Rojo. Ya tu morro puede sobrar por. No sé si pillará que pueda territorio, no sé para qué. Deu ser l'edifici, sí, l'edifici aquest vermell. Va disparar con los panzer rex, a ver lo que tarda. Uf, la vida, tarda, em diu un tanque. Ah, bueno, que fa mal. Però bueno. El pont ja el tenim quasi a la meitat. Vale, tira, has de tirar un humo rojo, que era difícil. Quina difícil. Aquest d'aquí, aquest tan gran.
és que vull capturar aquest punt i els estic fotent amb uns panzers que estic portant un tanque per destruir aquest. Qui digo jo que serà aquest d'edifici el del punt aquest, no ho sé. Un humo rojo. ¿Para las reparaciones aquí dar o qué? Sí, sí. Hostia, no hay nivel 3, van a matar. Estoy en 3 de reparaciones ahora. Está con la infantería por aquí, no te dan a propios. Artillería pesada sobre el enemigo. El pont de dalt está casi destruido. ¿Pots tirar-li un humo rojo? No, no acabo de tirar l'edifici. Ah, guay, guay. Me hauré fotut ara amb els catiuses a saco. Estic construint reparacions, a dalt. Guay. Hòstia, pots moure aquest tanque? A mi s'ha quedat donant voltes, això no és subnormal. Mou-lo una mica o alguna cosa, si es desenganxa de la tonteria. Mira, ja està, ja està. Joder, hòstia, que asco. Se pongan solos, a veure. Hijo de puta, mira aquest d'aquí, cabrón. Humo rojo. Ah, bueno, però és d'avions. Rojo sobre el pont, diu jo. Destruït el pont. Amb el tanque no hi puc disparar, és difícil, però ara sí. Un humo rojo als nostres búnkers de reparació. A la mierda a otro. La propia infantería que hay aquí dentro es más vivo. Humo rojo. Bueno, aquí. Ah, tanques ya, pero bueno, lo pienso ahora. Ulla, l'avió s'ha estampat contra l'edifici, tio. Ulla, l'avió pinyo que ja es pot allitjar.
Ya, me lo he llenado. No lo he visto. Había un maletal sanguíneo. Repárame el búnker, sí. Astin hace un búnker de refuerzo para poder reforzar y después ya hace cosas. Los que estén aquí, aquí follados. Anda. ¿Qué edificio este que no muere, tío? Si no se tiene el búnker de refuerzo para que si no digan matar a los sinjaníes y percutamos a la base, pues como que me mola. Y tengo que tapar y si no hay red a reparar. Búnker. Ha destruido, lo tenés a tope. Que ya. No, ya lo han destruido. Ah, sí, ha destruido, pero cuando has dicho uno. Ah, que no. O sí, no sé, para aquí habéis un destruido. Estaba destruido, sí. Joder, tomo rojo, tío. Humo rojo otra vez. Ahí ya que hay tanque de retiro, tío. Sí, estoy bien. Pero no. Pasa, mira, se hace el Lucas a tal daño y ya no va. O sea, meto la U, no va. Mira, no va. No puedo hacer U. No. Las otras sí, de aquel tanque no. ¿Para qué? No puedo. ¿Por qué no un tanque radera? No. La primera vez esto. No me deshace la U. No, están reparando esto. Ah, no, para que está. Para que deje todo el casco cubierto, tío. Ah, tonto. No, porque claro. No es muy amor, para que esta me puta así. Sí que no mola. Para. Y cara queda una otra a la izquierda, eh. Qué Dios. Otro por rojo. Es que cada vez tienes alguna idea, tal vez ya es igual. No tocan igual, es que estuntaríamos ahora. A ver, si que es móvil, no se está reparando. Ya están los edificios. La, te están fotent un destructor de tanques, te està fotent estos tanques aquí davant. Te tira'ls enrere, te tira'ls enrere, tots. Tot el bloc, si està, si està petat, tio. Que es reparin. Sí, també. Hi ha altre morro. A veure, aquest és de bombes.
Sí. Nunca es problema. ¿Qué? Se me ha petado el shot. No sé qué dius. Que m'ha sortit el joc. Què dius? Sí. S'ha parat així la pantalla. Adiós. A dormir, és la una, saps? Que guai. Que guai. Pues res. Au. Adéu vídeo. Era massa llarg el mapa. Pensava que era més curt.